Um, al final, realment, en, ens entenem una mica de tot a dins del vestuari, perquè, perquè bueno, ja et dic, amb um, uh -huh. la celebració baixen famílies, no, no saps ben bé què ha passat, saps que la gent hem, està, que la gent està parlant d'alguna cosa però no saps el què. Uh -huh. Arribem al vestidor, veiem, comencem a veure notícies, però quan realment ens som conscients de, um, dels fets que han passat i no només parlo del petó, sinó també parlo del gest que té Rubiales a dalt al costat de la reina, quan realment ens som conscients és a l'autobús, que una de les veteranes ens diu «Ojo, noies, perquè això, el que acaba de passar, és molt seriós, és inacceptable, i ho hem de condemnar perquè al final no deixa de ser un abús de poder, amb el jefe al cap, amb una jugadora, en aquest, en aquest cas, que podria haver sigut qualsevol de nosaltres.